L'Ajuntament de Tona, en bloc, ja s'ha posicionat en contra de la construcció de l'aeroport empresarial i corporatiu a Montrodon. Ahir a la nit, els grups municipals de Convergència i Unió i Tona Futur van aprovar una moció perquè Taradell no tiri endavant la candidatura. L'alcalde, Josep Salom, va explicar que la mateixa tarda s'havia reunit amb el president del Consell Comarcal, l'alcalde de Taradell i els alcaldes d'altres municipis veïns com Malla i Ceba, on se'ls havien donat els detalls de l'informe encarregat pel Consell Comarcal i que considera Montrodon com el millor espai de la comarca per fer la infraestructura. La posició dels alcaldes veïns va ser contundent. Hi ha algun municipi entre aquests, diguéssim, el nostre, que en surt, jo diria fins i tot, més perjudicat que el propi nucli de Taradell, no? Però en tot cas aquí el més important, des del nostre punt de vista, i jo doncs, he tingut ocasió la setmana passada, divendres i avui mateix, de reunir-me amb l'alcalde de Taradell i transmetre-li una mica la preocupació de Tona, de l'Ajuntament i del veïnat, i de demanar-li doncs, que renunciïn a presentar aquesta sol·licitud per fer aquest aeroport. En aquest cas és absolutament bàsic que tota la societat tonenca i començant per tots els regidors de l'Ajuntament de Tona tinguem una posició absolutament unitària d'oposició en aquest projecte. Per tant, nosaltres recolzarem absolutament, votarem a favor d'aquesta moció. Tona Futur també va donar suport a la moció. Al ple van assistir una trentena de veïns que, acabada la sessió, van manifestar el seu rebuig a l'aeroport. Van qualificar d'insolents les paraules del president del Consell Comarcal, Miquel Arissa, que dijous va dir que l'activitat agrícola suposava només l'1% de l'activitat econòmica de la comarca i van lamentar que no hi hagi hagut un debat social previ a la presentació de la candidatura. Des de les cadires del públic també es va llegir un manifest contra l'aeroport de la secció d'Esquerra de Tona. L'Ajuntament de Malla ja va aprovar una moció de rebuig el passat divendres. Per demà hi ha convocada una assemblea a Taradell, on l'autor de l'estudi sobre l'aeroport a Osona donarà detalls de l'informe. La voluntat de l'Ajuntament és sotmetre l'última decisió a referèndum. En cas que prosperés la candidatura, la Generalitat tindrà l'última paraula, perquè altres comarques com l'Anoia també s'hi han presentat i, al contrari d'aquí, allà no hi ha rebuig social. Paral·lelament ja s'ha començat una recollida de signatures contra la ubicació de l'aeroport a Osona.